Bones. Avui seran expressions facials. És molt important que cada signe estigui concordi amb l'expressió facial, és a dir, si estic content, s'ha de veure. No pots dir estic enfadat i posar la cara de... Vale. Però no ho faré ara. I bueno, doncs això. Comencem. Curiós. Enfadat. Rancor. Venjança. Content. Riure. Preocupat. Trist. Fàstic. Feliç. Por. Indecisió. Sorpresa. Decepció. Està amargat. És semblant, però cap endavant. Decepció, amargat. Atònit. Assombrat. Agobiat. Estressat. Victoriós. Enamorat. Mig. Despistat. Vergonya. O vergonya, sí, vergonya. Cansat. Cansat. Avorrit. Avorrit. És el mateix. I presumpte.